Per començar, vull dir, hem de donar la benvinguda. Contentes i agraïdes que estem aquí les companyes de Cala Dona i les de companyes que organitzen el 25 de novembre. Ens hem associat per fer un acte d'aquesta categoria, d'aquesta jornada de coeducació. Jo vull dir, us parlo perquè això que diuen de la más vieja del lugar, vull dir, doncs, em toca a mi, no? I perquè sempre dic, amb aquestes qüestions de coeducació, que em vull jubilar de jubilada, però vull dir, encara som aquí, encara som aquí. Per què? Doncs perquè pensem que val la pena trobar-nos de tant en tant per compartir entre nosaltres una estona de les preocupacions i esperances que tenim sobre l'educació d'aquest país, perquè ja sabem que la coeducació és l'educació, no? I perquè fa temps que hem après que no tan sols hi ha la transversalitat, sinó que ara hi ha la interseccionalitat i que, per tant, la coeducació cada vegada va obrint més el seu paraigua, cada vegada va obrint més el seu vano, i és molt important estar atentes a tots els canvis de les realitats socials pel que fa referència a això, no? A mi segurament m'heu sentit altres vegades fent la història, la panoràmica històrica, la genealogia, que en diem les feministes, de la coeducació en aquest país al llarg dels 50 anys, que són els que he viscut en primera persona com a professora feminista. Però avui no, avui no. Vull dir, la història ja l'hem explicada i si convé un altre dia l'explicarem, no? Per aquelles coses que jo dic que a vegades, si no sabem ben bé on anem, vull dir, val la pena aturar-nos i mirar d'on venim, enteneu? Vull dir, això també és important. Avui toca parlar de l'actualitat i d'aquestes preocupacions que us deia, que tenim les que esteu en actiu en la vida quotidiana en els centres escolars. El grup de coeducació i pedagogies feministes, quan ens trobem, justament fem una espècie de formació entre iguals, no? A partir de les experiències personals, i això, vull dir, ens apodera i agafem forces per enfrontar-nos als reptes quotidians de l'escola. Per això aquesta vegada ha sortit aquesta convocatòria, perquè a final de curs, de manera allò forçada, obligada, de necessitat, ens vàrem haver d'enfrontar els fets aquells de violació de col·lectiva que va passar en el Centre Màgic de Badalona i tal, no? I aleshores la problemàtica de tenir tant les víctimes com els victimaris a l'escola, a l'institut, no? I a veure això com es tractava i què calia fer, no? Les pantalles, els mòbils. Què fem amb les pantalles i els mòbils a les escoles? Bueno, però és que resulta que això va lligat a l'accés de la pornografia. Però, atenció, a l'accés de la pornografia, segons ho expliquen els mitjans de comunicació, hem d'anar en compte, perquè es parla d'una generació porno, i això és horrorós. Atenció a posar etiquetes i de quina manera es posen. Val? Aleshores, això va lligat en què hi ha una manca de formació afectiva i sexual en els centres. Vale? I això va lligat a que cal una formació específica del professorat per portar a terme aquestes coses. Però és que resulta que això va lligat a que hi ha o havia un programa que es deia Coeduca't, que no sabem exactament com ha quedat. Que això va lligat a la figura de Cocobe, que ha sortit ara, que és aquesta figura d'una persona responsable de coeducació, convivència i benestar. I és clar, vull dir, què ha de fer aquesta figura? Una persona, quin tipus de dedicació, quin tipus de recursos tindrà? I a més penseu que coeducació, convivència i benestar, jo m'ho he estat rumiant una mica, i en la meva època, quan fèiem els currículums, fèiem primer nivell de concreció, segon nivell de concreció, tercer nivell de concreció. Doncs és clar, vull dir, això seria, la coeducació seria el primer nivell de concreció, enteneu, seria on hauríem d'anar. Després hi hauria el segon nivell, que seria la convivència, la trobada del dia a dia quotidiana, i després hi hauria, vull dir, el benestar, que seria la conseqüència, no? O dit d'una altra manera, vull dir, a veure, la coeducació seria com l'element
més ideològic, més conceptual, la convivència seria el més procedimental i el benestar seria el, actituds, valors i normes. Enteneu? Vull dir, no és veritat que tot estigui al mateix nivell. I em sembla que hauríem de començar per coeducació i després a veure què és el que passa. Vull dir, però d'això ja portem molts anys parlant-ne, i en altres èpoques, en les instruccions de principi de curs, sortia sempre la figura que havia de ser d'un responsable, una responsable de, coeducació i d'igualtat d'oportunitats. I això mai va arribar a ser perquè la inspecció mai s'hi va acabar de posar i perquè els centres sempre tenim molta feina de moltes maneres. Bé, anava fent un lligat, el lligam del Cocobé, aleshores aniria lligat a una qüestió de política, educativa, i és quins són els lligams entre la Conselleria d'Igualtat i Feminismes i la Conselleria d'Educació. Gran tema. I quina és el lligam de totes aquestes conselleries amb moviments socials com és el moviment feminista. Vull dir, grans temes, eh? No els acabarem avui. Les jornades haurien de continuar contínuament, Bé, ja no parlo de que això aniria lligat a una falta de recursos, concretament quan parlem d'escola inclusiva i no hi ha vetlladores. O sigui, aquest és un altre tema. Bé, o sigui que vull dir, ja veieu, parlarem del que toca, eh? No patiu. Parlarem del que toca, però penseu que al darrere hi ha tot això. Tot això. Perquè de violència se n'hi ha de molts tipus i al final també arribem a les violències institucionals, al problema de la llengua, al problema de la visibilització del femení en els, nostres discursos. Quan hi ha elements de reacció en contra que tenen molt prestigi perquè són molt acadèmics, però nosaltres sabem que la realitat s'imposa, que les dones existim i que, per tant, vull dir, invisibilitzar les dones, invisibilitzar el femení, això no porta enlloc, això no tirarà endavant. Però vaja, hem de gastar energia sempre, ens tenen ben entretingudes. Per acabar, perquè no em vull allargar, la meva tendència és allargar-me, el que us desitjo és que aquestes jornades siguin molt profitoses i que siguin profitoses per tot el que sentirem, però que siguin profitoses perquè també ens dona força el, trobar-nos un grup nombrós i amb ganes. O sigui que això és important. O sigui que aquí hi ha un plus, no? Hi ha un plus a favor de la coeducació, que és aquestes trobades. I deixeu-me dir ja l'utòpic, utòpic, no tòpic, utòpic. Una escola coeducadora. Una escola coeducadora perquè ho sigui realment, i ara ja faig la llista de la carta a les reines, ui, això dels reis i les reines no, no? Vull dir, ha de ser una escola coeducadora, ha de ser pública, catalana, laica, inclusiva, promotora de valors democràtics i d'esperit crític, al llarg de tota la vida, des de l'etapa dels 0-3 anys, fins a l'educació professional, universitària i de persones adultes. Tenim feina per fer, o sigui que endavant. Us presento la taula sense més preàmbuls. En nom, us la presento en nom del grup de coeducació i pedagogies feministes de Cala Dona. D'acord? A veure, la primera que intervindrà, que està al mig, ha vingut així, és la Núria Solsona Peiró, química, màster en didàctica de les ciències experimentals i doctora en ciències de l'educació per la Universitat Autònoma de Barcelona. Professora de secundària al llarg dels anys, forma part del grup de coeducació Pedagogies Feministes de Cala Dona. Després intervindrà la Beatriu Macià, que està a la meva esquerra de tot, no sé, així tal com va. És terapeuta, experta en l'abordatge de les violències masclistes, cofundadora de Tamaia, Viure sense violència, soci i activista de Cala Dona. D'acord? I aquí al meu costat, la Patzili Toledo, que és advocada i activista de l'Espai de Drets de les Dones de Cala Dona, doctora en Dret Públic de la UAP, la Universitat Autònoma de Barcelona,
especialitzada en drets humans de les dones per la Universitat de Xile, consultora a diversos països sobre les respostes estatals davant les violències de gènere, especialment en els feminicidis i violències sexuals. És integrant del grup de recerca Antígona de la Universitat Autònoma de Barcelona i professora associada a la Pompeu Fabra en gènere i justícia penal. I allà a la tauleta, que no l'escoltarem fins demà, tenim l'Helena, que serà la relatora. Ella allà discretament i mitja amagada anirà prenent notes de les idees força que vagin sortint i demà sí que la podrem escoltar perquè ens farà el resum. Dir-vos que més o menys ja sabeu que teniu uns 20 minuts. Jo em toca el paper aquest desagradós de dir que arribeu al temps. També dir-vos que a 9:15 haurem de tallar perquè la gent que treballa aquí doncs a les 9 plega i hem de buidar i tot això que passa, d'acord? Doncs, Núria, quan vulguis. Gràcies per la presentació. Ja veieu que jo no sóc la més experta en el tema, però com a professora el que intentaré serà posar en comú algunes idees que em sembla que poden ser importants de cara a desenvolupar després, a poder aprofundir en alguns aspectes. L'estat de la qüestió. Què sabem i què no sabem? Què podem fer a nivell de prevenció i acció? Aquestes són les coses que jo vull d'alguna manera plantejar. Sobre assetjament sexual, ens en parlarà més ella, però jo només volia recordar que és un indicador patriarcal que transmetem de manera inconscient, una valoració positiva de comportaments agressius dels nois que es consideren normals i que en la base de totes les violències sexuals hi ha totes aquestes qüestions i factors relacionats amb la coeducació, com aquest llenguatge androcèntric simbòlic, vehicle de l'acció diària, i que no aconsegueix anomenar la realitat formada per homes i per dones. Partim, com ha dit la Mercè, d'una perspectiva de feminisme interseccional, on les violències sexuals penso que són mecanismes de control i educació que pretenen que les nenes i les noies i les persones dissidents estiguem sotmeses a la por i al sometiment i que no puguem revoltar-nos. Hem de distingir molt clarament que les violències sexuals no són sexualitat. I des de l'epistemologia del punt de vista, vull revisar l'educació femenina en la dolçor, l'empatia i el carinyo i reivindicar l'educació en la ràbia en les nenes i les noies. Penso que aquesta dolçor i aquest carinyo d'alguna manera ens estan desproveint de capacitat d'actuar i de capacitat de respondre. Les violències sexuals, segons l'OMS, inclouen violació en les cites amoroses, per desconeguts o coneguts, insinuacions sexuals no desitjades o assetjament sexual a l'escola, lloc de treball, etc. Violació sistemàtica, esclavatge sexual, en conflicte armat, en fecundació forçada i les herències de vídua. Per tant, tenim un ampli ventall d'aspectes que hem d'incloure dins de les violències sexuals i que hem d'intentar abastar. Una qüestió, per exemple, que podeu veure en l'última pel·lícula Xines de l'Arantxa Echevarria és el que els nois i noies adolescents en diuen jugar a la molla o ruleta sexual, que són els nois en cercles o estirats i les noies van passant per sobre simulant l'acte sexual un temps determinat i canvien de noi, perd el que ejacula primer. Per tant, us podeu imaginar les violències sexuals fins a quin punt estan familiaritzades amb el dia a dia dels nois i de les noies. L'iceberg de la violència sexual, de la violència de gènere, el coneixeu totes. Només volia recordar alguns aspectes que ara no puc veure perquè no tinc les ulleres i no veig les lletres menudes, però vosaltres ja els el coneixeu, per tant, el podem passar ràpidament. L'adolescència. Experiència de l'adolescència de 12 a 17 anys. Època de transició, de canvi i de rebel·lia. Esperit gregari entre els adolescents. Em sembla important aquest aspecte amb les últimes qüestions que estem veient. Es repeteixen comportaments, accions i models per aquest esperit gregari considerat normal i habitual a l'adolescència que els nois continuen repetint.
i les noies. Les adolescències, diu en Funes, són productes contextuals. Realitats que es construeixen a partir de materials i interaccions en un context determinat. Per tant, no vulguem fer una anàlisi de les violències massa generalitzat i intentem anar a cada context en concret les característiques d'aquella població, d'aquelles escoles, d'aquells nois i d'aquelles noies per poder veure com podem actuar. Jo voldria fer, com deia la Mercè en la introducció, una crida a l'esperança. I jo crec que el paper de la comunitat com a suport en el creixement de l'adolescència és molt important. I nosaltres, parlo ara com a professionals de la docència, penso que tenim un paper molt important a fer en tot aquest entorn. Les persones adolescents requereixen la participació d'altres en els seus processos de desenvolupament i nosaltres hi hem de ser-hi. Les tensions que estan creixent, que estan disputant per establir la seva autonomia, nosaltres les hem de conèixer i hem de veure com en aquesta inestabilitat, com en aquest paper de menors madurs o menors madures, nosaltres, com a persones adultes, els hi hem de donar suport com a comunitat. Següent aspecte, és l'escola una institució segura? Tenim diversitat d'agressors, alguns professors i professores agressors. Tenim exnòvios i amics més habituals que són els que exerceixen i tenim agressions en grup. Per tant, ens hauríem de plantejar que en les escoles hi ha un factor de risc molt important, que és el masclisme present entre la gent jove i la societat, que fa pressió sobre les noies i que el negacionisme, com deia la Montserrat ara quan hem arribat aquí, present de la violència de gènere, ens està ajudant a tirar enrere alguns passos endavant que havíem fet fins ara. Per tant, com també ja sabem, aquesta manca de formació en feminisme i coeducació en els centres repercuteix en la presència i en la publicitat d'aquestes violències sexuals. Tenim a l'escola això que la TV3 de manera molt escandalosa va qualificar de generació porno. La Emma Bodés, que demà ens parlarà alguna companya seva del Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats, és optimista i diu que el coneixement dels joves sobre la seva sexualitat és més important o és més positiu que en generacions anteriors. Tenim algunes dades que ens espanten una mica, no? Als 9 anys comença l'accés a la pornografia, hi ha 900 milions de webs pornos, els nois veuen molt més porno i l'explicació científica que ens donava en Pere Estupinyà, que diu que la dopamina que es produeix quan es fa una visualització d'un vídeo porno actua en el sistema de plaer i recompensa. De manera que com més porno veuen els nois, més voluntat tenen de veure'n. Més estímuls extrems enganxen menys els nois en aquestes qüestions. Ja sabeu que tenim a TV3 un altre programa que jo us recomano molt, que és molt útil i que va molt bé, que es diu El Punt D. El Punt D parla de masturbació, d'identitat sexual, de fantasies, de regla, de pràctiques sexuals, de genitals, de desig, de salut, d'orgasme. Té molts vídeos i jo us recomano que els utilitzeu en lloc d'utilitzar precisament el de generació porno, que des del meu punt de vista és absolutament escandalós i res més. Tenim diferents vertents de les violències sexuals, el sexting i l'espreading i el ciberassetjament de tots colors. És una institució segura, torno a plantejar-me l'escola, i plantejo algunes idees o algunes frases
que en els tallers que hem tingut oportunitat de realitzar amb gent jove són la base perquè es pugui continuar parlant de violències sexuals. És habitual entre nois i noies adolescents, cállate que eres una mujer, no te pego porque eres una mujer, calladita estàs más mona, i tot tipus d'expressions d'infravaloració i de minusvaloració de les noies que permeten que després hi pugui haver-hi bases per la violència sexual. En el cas de nois i noies de tercer i quart d'ESO, vaig observar en els tallers que vaig poder fer que les noies d'alguna manera havien ja llançat la tovallola. És a dir, que passaven olímpicament del que els nois els hi poguessin dir i, per tant, anaven directes al que amb elles els interessava. Concretament, la frase era: jo no perdo 5 minuts en educar els meus companys nois. D'alguna manera, donaven ja la situació per perduda. Una última informació són aquests nens que despullen a mi intel·ligència artificial, que suposo que els hem de considerar fills sants del patriarcat, o les nines sexuals que existeixen, que se'n diuen sex dolls, que contribueixen a una construcció de la masculinitat desconnectada dels sentiments, on la mutualitat i la reciprocitat inferioritzen a les dones per la cosificació sexual. Normalment, aquesta identificació de violència sexuals, normalitzades, afecten a la salut física i mental i tenen efectes en les noies com la baixa autoestima, en l'autoconfiança i el baix rendiment acadèmic. Les dades són increïbles, immenses, jo n'he recollit algunes. La meitat de les estudiants de 12 a 18 anys han tingut algun tipus d'intimidació sexual. L'enquesta de convivència escolar a Catalunya del Departament d'Interior i Educació del curs 2021-22 dona unes xifres del 75% d'agressions sexuals en les noies. Les dades de violència són altíssimes en les noies molt més que en els nois. Durant les relacions que han tingut, les noies tenen indicis de que hi han hagut controls i agressions. Què no sabem? Això m'interessa i m'agradaria que hi aprofundíssim. No sabem com els nois i les noies fan la construcció del desig. No sabem com gestionen el consentiment. No sabem el que ni diem desig actiu i desig reactiu. No sabem, tot i que tenim aquesta informació, que el cervell és el principal òrgan sexual i, per tant, com el gestionen els nois i les noies. Com funciona la testosterona i la dopamina. I jo vull d'alguna manera entrar, que és el que més m'interessa, què podem fer des dels centres educatius com a prevenció i com a acció. Educació sexual integral transversal, demà ens en parlaran de manera més ampla, dimensió física i emocional, positivitat corporal, drets sexuals i reproductius, diversitat relacional i biografies sexuades. I a mi m'agrada incidir en un aspecte que jo sempre repeteixo, que sabeu que és el d'ampliar coneixement. Impregnar el currículum de genealogia femenina. És a dir, en història, transmetre el passat de revoltes de les dones que van fer front a les violències sexuals, en les guerres, en les conquestes. Estic convençuda que les pràctiques del present no són independents de com es construeix i de com es narra el passat. Les dones sàvies, valentes i fortes, que van estar sempre en la producció de coneixement, establir una línia de continuïtat entre les dones que van fer-hi front i fer-ho amb el que n'hi diem contranarratives i contrarrelats. És a dir, no explicant només les històries exitoses de les dones que se n'han sortit enfront a les agressions i a les violències, sinó explicant aquelles històries que mostren els punts difícils que van haver de superar. Com, malgrat tenir punts de baixa i dificultats, finalment se'n van acabar en sortint.
Per exemple, currículum de ciències, que és el que em toca a mi, impregnar d'itineraris epistemològics com el de Maria Sibylla Merian, una biòloga i entomòloga del segle XVI, començament del XVII, que senzillament va passar del marit. No va explicar mai què és el que havia succeït, però ella se'n va sortir. Va treballar per l'acadèmia, va fer un viatge a Surinam, que és una colònia holandesa de Centroamèrica en el segle XVI, va treballar amb la seva filla i feia aquestes imatges tan precioses de les flors i de les orugues. Canvi curricular que també proposo, parlar de les organitzacions de dones, de com al llarg de la història les dones ens hem organitzat i hem fet front a aquelles situacions difícils que teníem. Canvi curricular en teatre, és l'última que he descobert. Francisca de Pedraza, Alcalá de Henares, 1624, víctima d'abusos i maltractament del seu marit, i en el segle XVII va aconseguir una sentència favorable de separació i va recuperar el seu dot. Jo penso que aquestes històries s'han d'explicar des de les diferents disciplines perquè tinguem entrades diferents. No amagar, debatre, posar en el centre, fer sortir la gent i hermosa sempre que faci falta, fer servir els informes de violència sexual que hi ha en la ciència d'Estats Units, tots els que diuen que hi ha centenars i milers de dones agredides, que els seus companys masculins els recomanen que no expliquin els seus casos de violència sexual o d'agressions perquè si no els hi perillarà la seva carrera. Analitzar casos, fer comparatives, parlar de les dones pioneres en l'assetjament sexual en el cas de la ciència, parlar a les clàssiques. Hi ha una publicació de l'Institut de la Mujer, que ara no el podeu veure perquè aquesta transparència l'he posat malament, que parla de les violències contra les mujeres en la poesia griega, de Homero a Eurípides, de violència i misoginia, los raptos, matrimonios i violència de la ciutat, estado griego patriarcal. Jo crec que ho hem d'impregnar en la nostra història, perquè si no, sembla que sigui una cosa nova, d'ara. I no, això ha existit sempre. Per tant, ho hem de fer des de totes les disciplines i ho hem de posar en el centre del debat. En literatura no cal que us hi digui. Tenim el Diari Blau de la Carlota, tenim quantitat de novel·les que vosaltres coneixeu millor que jo. I què hem de fer? Autocura i revisió personal. Donar espai a les noies perquè puguin parlar de les seves situacions particulars, tal com explica la guia de Candela, que em sembla que hi havia alguns exemplars per aquí. Hem de fer feminisme, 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 educació, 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 coeducació, coeducació, coeducació. Aquí està la base de tot. Per poder fer front a les violències sexuals hem de dotar els nostres centres educatius d'un gran grup de professores i professors que siguin experts en coeducació, perquè si no, no podran parlar d'aquestes qüestions. Tenim un grup de pares joves preocupats pel que serà el futur de les seves filles, que són aliats nostres. I hem de treballar amb aquests grups de pares joves, perquè estan interessats en que les seves filles no tinguin realment totes aquestes agressions. Tenim protocols a tot arreu, però els protocols no funcionen, els protocols no es fan servir. Els protocols són una burocratada per posar-ho en un expedient, no sé, ja ho discutirem. Potser sí que en algun cas o en alguna situació poden ser útils, però per exemple, el Cambrai què va fer? Va demanar la implicació de tota la societat. I ara l'Anna Simó, ja ens ho ha explicat la Mercè, el Cocobe. No sé. Gràcies, Núria. Bé, bona tarda a totes i les que esteu aquí divendres a la tarda. Jo... Primer vull dir-vos que parlaré, que he enfocat la meva comunicació pensant en les nenes i en les noies. És a dir, que per tant parlaré de nenes i de noies,
I això no vol dir que, per exemple, el col·lectiu LGTBI+, i que també alguns nois no puguin patir l'assetjament sexual, però reivindico en aquest moment el femení, en aquest moment, i per tant parlaré de nenes i de noies, perquè també són les que d'una manera majoritària pateixen l'assetjament sexual i pateixen les violències sexuals. Per tant, jo ho faré des d'aquest lloc, no? La Núria ha explicat sobre les diferents violències, no? I potser situa una mica què és lo de l'assetjament sexual. Els diferents textos ens diuen que l'assetjament sexual és un comportament que s'exerceix amb el propòsit o l'efecte d'atemptar contra la dignitat d'una persona, especialment si li crea un entorn intimidatori, hòstil, degradant, humiliant o ofensiu. Voldria remarcar que qualsevol d'aquests comportaments per si sols, és a dir, cada un amb si mateix, i encara que siguin fets només una vegada, és assetjament sexual. I parlem també d'assetjament sexual quan aquest comportament no és desitjat ni volgut per la persona que el rep. A més, quan aquest comportament és inesperat, quan es fa a través de relacions de confiança, amistat o àmbits formatius, quan algú utilitza el seu rol jeràrquic per exercir-lo, el seu impacte provoca més dany. L'assetjament sexual abasta un ventall de comportaments amplíssims i de gradació diversa, és a dir, segur que no els direm tots perquè sempre en trobarem de nous, no? Des de comentaris no grollers sobre el cos, però que refereixen a parts sexualitzades, normalment els pits, el cul, els llavis, comentaris grollers i desagradables sobre el cos, acostaments invasius, propostes de caire sexual, tocaments, restregar-se contra el cos, mirades invasives sobre el cos, estirar la roba per fer mostrar una part del cos, gestos de caràcter sexual, escriure en lloc públic missatges de contingut sexual sobre les noies, per exemple, als lavabos de l'institut. Quan algú escriu aquesta té el cul no sé com, o amb aquesta, doncs he tingut una història. Val? Xafarderies per escrit, per telèfon, per internet o a través de les xarxes. Crec que és important aturar-nos un moment amb el tema de les xarxes socials, perquè és un dels mitjans que de manera més recurrent i cruel, diria, utilitza l'assetjament sexual. La Núria ha dit algun dels noms aquests anglesos del grooming, del sexting, però el que en definitiva volem dir és que és l'utilització de vídeos, d'imatges sexuals sobre una altra persona que es difonen a través de les xarxes o penjar comentaris, imatges que potser són consentides en un moment, però que no són consentides per tothom, no? Fer comentaris o proposicions de caire sexual simulant ser una altra persona, per tant, de guanyar-se la confiança, o amenaçar en publicar aquestes situacions dins de les xarxes socials. Perquè crec que és important aturar-nos en aquí. És perquè el fet de que les xarxes socials doncs, pot arribar a tenir un impacte molt més greu. Pel fet de que els missatges siguin repetitius, persistents en el temps i que és impossible saber a quantes persones arribarà. No sabem qui veurà aquelles imatges, no sabem quant de temps estaran penjades a les xarxes. I això sotmet a les noies que ho pateixen a un patiment psicològic que pot arribar a afectar la seva integritat psicològica i física i a més a més, pot arribar a generar situacions d'intents de suïcidi. Sabem de casos que això ha passat, perquè el seu efecte és acumulatiu. Sabeu de les noies, no?, que a vegades s'han hagut de traslladar d'una ciutat a l'altra perquè s'havien difós imatges seves i que sempre les continuen reconeixent.
Per tant, aquest és l'impacte greu i absolutament cruel d'aquesta forma d'assetjament. I això passa, no?, especialment quan no s'ha fet res per protegir les noies que estan patint aquest assetjament. És a dir, quan s'està patint aquest assetjament i ningú fa res per protegir-les, per donar-los suport, doncs aquest efecte realment és molt impactant. L'assetjament sexual, com s'ha dit, forma part de l'entramat de les violències masclistes. I tant en la seva estructuralitat, perquè forma part en un sentit de violència simbòlica, perquè marca un lloc a les noies i altres identitats dissidents. I els hi marca un lloc en els espais públics i, a més, genera la interiorització de la restricció a través de les experiències invasives. És a dir, quan una noia pateix experiències invasives en l'espai públic, no, d'alguna manera hi ha el risc de que llavors hi hagi una autorrestricció. Per tant, aquesta és un dels efectes d'aquesta violència simbòlica, perquè té una intenció de generar aprenentatges de por i d'autorrestricció dels moviments i dels desitjos de les noies. L'assetjament sexual comporta també una forma de violència directa, com la psicològica i la física. Un tocament no desitjat envaeix de forma violenta l'espai físic, el cos, però també envaeix la integritat psíquica. L'assetjament sexual que pateixen les noies adolescents és una eina més de les que utilitza l'heteropatriarcat en el seu intent de limitar la llibertat i impedir el gaudir de les noies, de les lesbianes i de les identitats dissidents. Jo crec que és molt important conèixer les diferents formes d'assetjament sexual i aquesta importància rau en el fet que hi ha algunes d'aquestes conductes que no són considerades assetjament sexual, donada la seva normalització. Malgrat que aquestes conductes normalitzades són les que posen la base respecte a la permissivitat d'altres conductes. Per exemple, quan es fan comentaris suposadament agradables sobre el cos d'una companya, s'està establint que ells tenen dret a opinar sobre el cos de les noies. Els comentaris, estàs molt maca avui, et queda molt bé aquest pantaló, aquest top és molt guapo, moltes vegades, considerats inofensius, estan donant carta de naturalesa a la cosificació, a la idea de que el cos de les dones és opinable, és mesurable i valorat amb la seva aparença física per un altre, normalment per un home cis. Si a més aquests comentaris són fets per adults de referència, professors, educadors, monitors de lleure, el seu efecte és encara més greu, ja que per algunes noies, en sentir-se mirades per un referent amb l'escala jeràrquica de poder i de gènere, feta a més des de l'ambigüitat que dona aquest rol i el lloc des del que es fa, els hi pot generar molta confusió respecte als comentaris i les intencions dels mateixos. Potser afalagades, potser reconegudes a través del cos, potser no els agrada però no saben com respondre, potser s'indignen. Com sabem, i la Núria ho ha explicat, l'adolescència és una etapa difícil de canvis, de moviment, d'assentament, construcció de personalitat, no? Però també de les creences, de les idees i els valors que al llarg del temps van construint les identitats en un procés llarg i sovint difícil, no? És un moment també d'oposició entre les veritats que ens transmet, que ens ha transmet el sistema de valors familiars i totes les veritats que rebem des de l'entorn dels iguals, des de les xarxes socials, en tant que nous formats de socialització. I la Núria ho ha dit també, no? És que el grup d'iguals té moltíssima força. Sovint entra en contradicció amb allò rebut des de les famílies i el que es considera normal, el que passa a la majoria del grup, d'igual va conformant també un sistema de valors respecte al que és acceptable, al que no ho és, al que està malament, als comportaments. I entre els grups d'iguals hi ha també la transmissió de comportaments adscrits al gènere,
entre ells, el dret de la majoria d'homes cis a molestar, comentar, assetjar a les noies des de ben petites. L'assetjament sexual es concreta i es focalitza sobre el cos, sobre un cos que es defineix com a sexualitzat i a la disponibilitat de la mirada masculina hegemònica, un cos que en l'etapa adolescent s'està formant, s'està definint, està en procés de canvi continu. Susi Orbach, a Cos i adolescència, diu: el cos de les adolescents és com una tarja de presentació que anuncia el que una noia s'imagina ser i com ha de ser vista. A la vegada, és també un lloc de patiment. La idea de ser atractives, d'agradar-se a si mateixes, és important per agradar als altres. Això recordo una noia, no?, que en un dels grups que deia: a mi m'agrada arreglar-me, amb les amigues ens mirem i ens diem quina està més guapa, així, d'aquesta manera. Diu: el problema és després quan sortim al carrer. Per les noies adolescents és complexa i difícil integrar allò que els hi passa pel cap i pel cos, on també la pressió social respecte a aquest és molt gran. A més, hem de prendre en consideració l'entorn social en el que es representen, les xarxes socials, on les adolescents es posen a prova, a la vegada que volen ser aprovades, acceptades. La por al reprovament és gran. El fet que aquesta aprovació i acceptació passi pel cos, en el cas de les noies, les col·loca també en una certa fragilitat que les pot exposar a l'assetjament. Aquesta sobreexposició del cos pot ser un risc per a la pròpia salut i pels mecanismes simbòlics d'autorepresentació, especialment quan els altres se n'apropien i no respecten ni toleren la llibertat de representar-se de les noies. Sabem també que l'adolescència és espai on s'inicien les relacions afectivo-sexuals i l'assetjament sexual pot dificultar el ple desenvolupament de les mateixes. Simbòlicament, pot ser l'inici d'una manera de relacionar-se amb l'altre, des de la por, des de la inseguretat o des de l'entrega, fins i tot, en tant que l'exposició a l'assetjament sexual naturalitza les relacions de poder i d'abús. I que, certament, totes les adolescents estan exposades a patir assetjament sexual, no les afecta totes de la mateixa manera, ni les respostes són homogènies, i tant en l'afectació com en la resposta, i tenen una responsabilitat grandíssima als adults de referència, ja siguin familiars, educadors, docents. Moltes adolescents comparteixen la creença de la igualtat formal, se senten lliures per a fer i per a desitjar, i s'estan apropiant del seu cos, de la seva sexualitat, i se senten amb el dret de mostrar-lo com elles volen, d'expressar i sentir. Es reivindiquen a si mateixes, en la mateixa manera en què es volen mostrar en els seus, i de la manera en què es volen mostrar en els seus espais de relació. Aquesta imatge de fortalesa, que és molt important, de vegades pot amagar o menystenir els riscos d'expressar aquesta llibertat en els espais públics i la vulnerabilitat que comporta, donat que encara ens trobem amb la negació de les desigualtats i el sexisme, ja que en general no es tolera que el cos de les dones es pugui mostrar. Socialment se sexualitza el cos de les dones, però no es permet que les mateixes es representin a si mateixes. La força, l'apoderament de moltes noies pot actuar certament a favor seu i també en contra davant una situació a favor quan, en una situació d'assetjament, l'identifiquen clarament i demanen suport, i en contra quan pensen que a elles no els hi pot passar. S'ho callen i s'exposen a patir-ne més. És aquí on el paper de les persones adultes torna a ser important, per tant, d'afrontar el problema. Per exemple, en un centre educatiu o de lleure, si es treu importància a un comentari d'un professor respecte a un alumne i el missatge per a l'alumne és de que no n'hi ha per tant, pensem en l'impacte que té amb la noia que ha pogut identificar l'assetjament. I ha fet allò que havia de fer, dir-ho a la família, dir-ho al tutor o a la tutora, i per l'assetjador, si no és tan greu, potser continuarà fent el mateix. Les dificultats per identificar les situacions d'assetjament quan venen de part de persones conegudes són grans
i quan són identificades però no s'obté resposta, reforcen la idea respecte a la impunitat d'aquest tipus de conductes. La minimització de qualsevol forma d'assetjament sexual en l'àmbit educatiu interfereix en la legítima vivència de les noies que el pateixen, interfereix en la missió educativa que ha de vetllar pel bon tracte i la no discriminació i l'absència de conductes que poden ser discriminatòries. Però el que em sembla més greu és que quan una noia no és creguda i atesa des de la reparació, se l'està abocant a que pugui patir nous abusos. Simbòlicament, les experiències i emocions de les noies queden desautoritzades quan no són cregudes. I si no té altres suports, passarà una vergonya horrible. Pensarà que mai més ningú la creurà. I aquest fet la posa en risc. La posa en risc de patir noves situacions. 3 minuts. Vale. Culpabilitzar les víctimes sovint respon a una idea patriarcal sobre la provocació femenina, però també respon a una idea patriarcal de mantenir la legitimitat dels comportaments masclistes abusius i els seus valors associats. Hem de pensar que, malgrat les aparences de seguretat i de que jo ja ho sé tot, les noies adolescents continuen necessitant vincles emocionals segurs per transitar aquesta etapa de la vida. I com ja hem dit, l'assetjament sexual és un atac a la integritat física i psíquica, d'aquí la necessitat de generar, per part de les figures de referència, seguretat davant aquests atacs, seguretat en el sentit de validar el que cada adolescent ha viscut i no culpabilitzar i especialment situar el context, per què passa i emprendre les mesures de reparació necessàries. Més enllà de, amb les respostes, més enllà de tot l'entramat legislatiu, les respostes a l'assetjament han d'anar de la mà de la prevenció, i la millor eina de prevenció, ja s'ha dit, la coeducació, l'educació afectivo-sexual, que estem reclamant. Per tant, és important de donar aquestes respostes, però també penso que és molt important que a nivell col·lectiu conèixer els grups d'autodefensa feminista per a joves, on compartir altres experiències, compartir situacions i respostes, així com els serveis que formen part del circuit d'atenció. I finalment, volia acabar amb una reflexió. Quan pensem o posem restriccions a la manera de vestir de les noies, ens hauríem de preguntar què estem fent i per què ho fem. Potser pensem que aquesta moda tan sexualitzada és provocadora i, per tant, posem l'accent en la restricció de les noies i tornem a culpar d'allò que els hi pugui passar? Ens hauríem de preguntar per què la mirada va cap al cos de les noies, de qui és propietat el cos de les noies, per què se'n van els ulls o les mans cap al cos de les noies, d'on ve el permís ancestral d'envair el cos d'una noia. Llavors, eduquem en la responsabilitat també als nois respecte a actes que tenen a veure amb la seva autorregulació, amb la seva responsabilitat i amb la gestió d'assumir la llibertat de les noies. Gràcies, Beatriu. Ja veieu que és fàcil perquè cadascuna està clavat. Unes dones increïbles. Patzili, va, jo ja veus que els 3 minuts t'aviso. Ja ho sé, perfecte. Quan en parlem de justícia restaurativa, o quan jo parlaré aquí de justícia restaurativa i de pràctiques restauratives, estem parlant de moltes iniciatives molt diverses, moltes intervencions diverses, que tenen per objectiu, davant d'una violència, enfocar-se en el dany que s'ha fet i en com reparar aquest dany. Aquest és l'objectiu davant d'una violència. I no vol dir que justícia restaurativa, per exemple, sigui una manera d'evitar que la gent vagi a presó, perquè, de fet, hi ha moltes iniciatives de justícia restaurativa que es fan, en alguns casos, després de que la gent ja ha passat per presó o coses que mai no han estat denunciades.
I altra cosa és que a vegades tenim aquesta idea de la justícia restaurativa com si fos com la mediació, i ens imaginem la persona agredida i la persona agressora assegudes, potser amb una tercera persona. Doncs això no és en absolut justícia restaurativa. La mediació és un mètode de solució de conflictes. I la justícia restaurativa no té a veure amb conflicte, té a veure amb un dany i com reparar un dany. Per tant, aquesta idea que tenim, aleshores serà la víctima que haurà de parlar amb el... No, això pot ser en algun escenari un tipus d'escenari de justícia restaurativa, però en general hi ha moltes respostes de justícia restaurativa que estan enfocades només en les persones que han patit violències i respostes per a elles, i de fet jo diria que moltíssimes pràctiques feministes són restauratives i són de justícia restaurativa cap a les dones que han viscut tot tipus de violències masclistes. Però aquest model, i també hi ha models de justícia restaurativa, i no sé si ho sabeu, però en moltes presons hi ha, bueno, no sé si moltes presons, en alguns països, sobretot als Estats Units, a Mèxic, hi ha iniciatives de justícia restaurativa pels condemnats, per a ells, entre ells, no en contacte amb qui ha estat la víctima en concret del delicte, sinó iniciatives enfocades a que les persones que han fet mal, han causat dany cap a un altre, puguin també fer un procés per reconèixer l'impacte del que han fet i per aconseguir també sanar d'això que ha passat, per aconseguir després en algun moment tornar a la vida, bueno, si surten de presó, en alguns casos tampoc es produirà, però bueno, són processos que també existeixen pel seu compte. A vegades tenim aquesta idea de Maixabel, no sé si recordeu aquesta pel·lícula, i que pensem, aleshores és el diàleg entre la víctima i... Aquest és un exemple de justícia restaurativa, però no és que tota la justícia restaurativa. De fet, hi ha casos en què hi ha trobades entre condemnats en presó i víctimes, però que no són les seves víctimes, sinó altres víctimes d'altres delictes i que fan com conferències o trobades de diàleg, o víctimes que parlen amb altres agressors, no necessàriament l'agressor d'elles mateixes o del seu familiar. Ara, aquest model, una de les grans coses quan et trobes amb... Sabem que les dades que tenim a Catalunya és que una de cada cinc persones va viure violència sexual abans dels 18 anys, no? Durant la infantesa, i sabem que les xifres en altres llocs són d'una cada quatre nenes o una cada sis nens. Per tant, podem imaginar-nos que fins i tot aquí potser moltes, no? de qui estem ho hem viscut, o algunes persones del nostre voltant ho han viscut. Un problema que crec que hi ha sempre que pensem en com ens adrecem davant les violències i com reparar els impactes de la violència, és que estem pensant en què farem amb aquesta persona que l'ha patit d'una manera aïllada, no? I que vagis a teràpia i que busquis recursos i que intentis, no? O denunciar o no denunciar, però com una... I una de les qüestions importants és entendre que, per exemple, en el cas, especialment en el cas de les violències sexuals a la infància, l'impacte no és individual, l'impacte és molt més ampli, i no d'aquesta és l'única, hi ha altres violències també, però potser en aquest cas és encara més extrem, que òbviament està la persona que ha patit aquests actes de violència, però també el seu entorn més proper pateix i per exemple quan pensem en casos com la pròpia família més propera a l'assabentar-se d'una situació de violència sexual contra la seva filla o la seva criatura, doncs també les mares pateixen molt, també les germanes, els germans, la resta de la família. I també, a vegades, quan pensem en aquestes persones, quan ens fem més gran, podem tenir una relació de parella i també ens adonem que la nostra parella també pateix algunes de les conseqüències d'aquest dany que té tants anys a la nostra vida. Doncs aquest model de Hidden Water, que és aquesta organització que jo us deia, fan cercles restauratius que són diferents per cada experiència. I aleshores els cercles verds són per a les persones que han estat violentades sexualment, sent menors, es fan per qui sigui.
per qui sigui, conegut, desconegut, familiar. Sabem que la major part dels casos són persones conegudes, persones de la família, són els pares, són els germans, són tiets, són avis, són també professors, són també entrenadors, són, bueno, qui sigui, són el cercle verd. I aleshores el cercle verd és només de persones que estan en aquesta mateixa situació d'haver viscut aquesta experiència. El cercle, a l'altra banda està el cercle taronja, que és per mares o pares, sempre que no siguin els ofensors. És a dir, mares o pares d'algú que va patir violència sexual sent una criatura, sent menor d'edat. I després està el cercle blau, que és per altres persones que tenen una relació amb algú que va patir... el taronja també és per pares o mares d'algú que ha fet violència sexual contra una altra. I a vegades també es dona els casos de que poden ser mares i pares d'un germà i una germà, un germà que ha abusat d'una germana, no? Que són pares, doncs, per les dues bandes, d'una persona que ha fet mal i d'una persona que ha patit violències. I l'altre són blaus, que són altres persones del vincle, germans, altres familiars, però també aquí entren, per exemple, parelles o marits o nòvies de persones que van patir abusos quan durant la infància. I els cercles púrpures o liles, morats, són els cercles de persones ofensores, és a dir, que van cometre actes de violència sexual i que estan disposats a fer-se responsables i assumir la, bueno, assumir la seva responsabilitat en el dany que han causat. Tots aquests són cercles que, com us deia, funcionen d'una manera periòdica, és a dir, són tots cercles que són gratuïts, és a dir, són online, per tant, tu participes, són cicles de... Era aproximadament en trobades setmanals durant tres mesos, són 12 setmanes, són cercles de 6 persones entre 6 i 8, són cercles entre parells, entre cometes, diríem que no és una teràpia en què hi hagi una persona especialista, psicòleg, psicòloga, sinó que són cercles que estan facilitats per dues persones però que són part del cercle, és a dir, que són dues persones que han fet més cercles i que els porten. Pots fer quants cercles vulguis en aquests períodes de 3 mesos, t'apuntes, participes, les sessions són aproximadament d'una hora i mitja, una hora i quart, una hora i mitja, i actualment, i per qüestions també legals, entre cometes, només s'ofereixen aquests cercles per persones majors d'edat, majors de 18 anys, per qüestions de responsabilitat, perquè també haurien de pagar, en Estats Units has de pagar una assegurança privada per tot tipus d'iniciatives que pots portar. I aleshores, fer per menors d'edat suposa una assegurança molt més gran. Aquesta és una organització que funciona de manera voluntària. Com que són entre parells, les persones no són treballadores d'una entitat. Som persones que voluntàriament hem passat per aquesta experiència i ens mantenim fent cercles amb altres perquè el procés de fer aquests cercles ens fa bé, ens ajuda en el procés d'anar veient com totes les persones que estem en aquestes diferents hem estat impactats i afectats per aquesta violència i a vegades durant molts anys de la nostra vida, o estarem afectades d'una manera o altra, probablement durant tota la vida. Hi ha una... Us mostraré aquí algunes coses que sempre mirem en... No ho he dit des del principi, però una de les bases d'aquest tipus... Potser heu sentit parlar de cercles en molts àmbits, perquè cercles es fan en molts altres espais. Els cercles en general, i aquest no és l'excepció, està basat en els sistemes de justícia tradicional de les comunitats indígenes nord-americanes, i són els cercles com de paraula o cercles de pau, que són un espai de
reconeixement comunitari, i aquí està un altre element que té a veure amb les coses que estàvem dient abans, no? A la taula, de primer, de com davant de... I té a veure amb com entenem. Si entenem les violències masclistes com una, com un problema social, les respostes no poden ser individuals. Necessitem sanar també i curar-nos en comunitat, en col·lectiu, i necessitem a la resta, i a vegades la resta no és un auditori de 50 o de 60, però necessitem un petit cercle, un petit cercle on ens sentim contingudes, on sentim que tenim confiança suficient per explicar quan poderós és el poder veure-nos reflectides i en les experiències de les altres per adonar-nos també de com han estat les nostres experiències. I això, òbviament, no és només per qui ho ha patit directament, sinó també pensant, per exemple, en les mares. Aquests cercles taronges són principalment mares les que estan, en part perquè hi ha molts casos en què són els pares els agressors, però també perquè molt sovint són les mares les més implicades en el vincle emocional de llarg termini, perquè hi ha un patiment específic del sentir que, òbviament, no has pogut protegir la teva criatura d'això que va a patir. No? I perquè molt sovint també poden tenir després del temps doncs, unes relacions molt conflictives en relació al que hagi passat o com ha reaccionat tota la família davant d'això quan ha estat especialment en el context intrafamiliar. No? Això, l'èmfasi en la comunitat i en fer-ho col·lectivament. I aquí hi ha un model molt, molt bàsicament per entendre i que és perquè té sentit l'estar fent cercles i algunes diuen bueno, el recuperar-te realment és molt sovint un procés de tota la vida depenent de quines violències, no? I en les violències que han causat un dany molt gran en com entens el teu lloc al món, els impactes a vegades els veiem molts anys després en addiccions, en aquests mecanismes de gestió també, no? De submecanismes de supervivència que estan en els trastorns alimentaris, en addiccions, en una sèrie de qüestions com més simptomàtiques, que a vegades veiem el símptoma però no sabem exactament les coses que hi ha darrere. Però, per exemple, es parla molt de com podem veure com un procés, i això a mi m'agrada com el dibuix aquest, que el procés d'anar cap a la reparació del dany és un procés no necessàriament lineal, és a dir, no és en absolut lineal, i que a vegades ens trobarem, a vegades sembla que estem en el mateix punt, però hem fet una volta, només que seguim fent la volta i no estem encara a la sortida. I, per exemple, parlen, no, normalment d'aquestes com tres fases, en què la primera fase, i això és interessant veure-ho no només des de la persona que pateix el dany, sinó també les persones de l'entorn, el tema de la negació, minimitzar, no va ser per tant, només va ser una vegada, o les coses que siguin com a minimització o justificació, estava, ja sabes, borratxo, enfermo, tiene ese problema, o deflect, no? el culpabilitzar o culpabilitzar una altra persona. Les mares també en aquest sentit que poden estar-se culpabilitzant elles, per elles no haver, no? El dany que es pot fer en autolesions o altres tipus de danys a si mateixes o danys a altres persones, aïllament, dissociacions, etc. Per exemple, hi ha casos en els que fins i tot a la vida adulta i tenint una relació, per exemple, de parella amb una altra, és on diu, bueno, però és que jo ja pensava que això ja estava superat, que ja era un tema del seu passat. Pues sí, aquestes són altres formes en les que ens trobem, no?, en aquesta... I després, i aquí sí que recordo una part de la teva intervenció, que el procés de sanar passa per també reconèixer i connectar amb les emocions que van quedar bloquejades, perquè per sobreviure hem hagut de minimitzar, negar-ho, dir que no era per tant. Fins i tot les persones que ho van patir necessiten a vegades fer-ho per sobreviure, però hi ha un punt en el que necessitem reconèixer l'impacte, sentir la ràbia
I a partir d'això poder doncs, fer el dol de patir i pair, com es diu, no? el que es fa viure. Deixar de negar-ho com si no hagués passat, o com si, perquè a vegades el que diuen molt sovint és com l'objectiu és arribar idealment a una fase en què podem deixar-ho anar i deixar que aquest esdeveniment o aquest temps de la nostra vida, perquè molt sovint no és un esdeveniment, però això que vam viure no sigui una... no sigui alguna cosa que està definint tota la nostra vida, i aleshores, quan ho deixem així, deixem de perpetuar, no?, el dany, i a vegades pensem que en realitat que estem ja en aquesta fase que ho hem deixat anar, però en realitat ho estem negant encara. És a dir, encara no hem minimitzat, hem dit això ja està, i bueno, simplement continuem endavant. Que de totes maneres és una manera de fer que és totalment de código abierto, és a dir, que ja, si hi ha altres gent que volgués fer alguna cosa així, a més elles estarien encantades de que hi hagi més col·lectius, grups de gent que ho vulgui fer. Jo quan penso molt, parlem a vegades amb l'urgència de les notícies d'aquests dies, el que ha passat, què hem de fer ara, i no estem pensant en totes les noies que han patit violències en tots els anys enrere i que no han tingut cap... Bueno, o han tingut alguna resposta que potser encara no és suficient. Doncs aquesta és una eina que, com a mínim per a algunes persones, està sent molt important. I sobretot en què hi ha patiments com els de les violències sexuals a la infància i l'adolescència, que encara que hi hagi molta solidaritat i consternació social, les persones que l'estan patint les tendeixen a viure molt soles. I quan hi ha recursos, són recursos per les persones que ho han patit, i aleshores la mare, la no sé què, la tia, es queden totes dient, i per a nosaltres? No hi ha. Bueno, això és una cosa que n'hi ha. Moltes gràcies. Com teniu el cap, el cervell, no? I de retruc al cos, no? Divendres a la tarda, tanta densitat, a part de que el cervell sembla a punt d'explotar, el cos diu, però tenim una estona, com que han sigut tan disciplinades, tenim una estona per compartir. Posar justament l'èmfasi en l'última intervenció, la de la Patxili, no? Vull dir, parlo del concepte de justícia. Vull dir que, esclar, dius, aquesta senyora és advocada, de què ens parlarà? Enteneu? Vull dir, i aleshores ha estat molt interessant per mi, vull dir, també això de dir, no, és que està parlant d'una justícia de veritat, de que quan parlem de justícia, vull dir, no estem parlant de les lleis ni tan sols dels profetes, que dic jo, sinó que estem parlant de coses que toquen allò en primera persona i de molt a prop, que no estan escrites en papers i que no són els protocols, bueno, i que són tan difícils d'aplicar, no? Perquè, vull dir, a veure, com ho faríem nosaltres en els centres en un moment determinat per muntar un cercle d'aquest de restauració? Enteneu? Vull dir, aquesta podria ser una iniciativa de tenir, vull dir, uns espais per poder fer això. Vull dir, no res, només que era una mica de les coses aquelles que dius això sona més nou que no pas segons què. A veure què podem aprofitar per aquí. Simplement era dir que a mi em sembla, de fet, quan jo estava pensant... Ah, però després. Quan estava pensant en el tema dels colors, ho estava parlant amb una companya d'aquesta organització i em deia, clar, professors, professores, són blaus. Blaus dels cercles que tenim, no? Altres persones impactades pel dany, és a dir, i a més, jo diria que són entre blaus o taronges, perquè també hi ha molts que tenen la sensació de que és la seva responsabilitat també la cura, no? Sobretot, suposo, no? Quan són més. I després estava pensant en una altra cosa que vaig veure fa molt poc, un institut que als Estats Units va enviar una carta a tots els seus ex-estudiants, demanant-los que expliquessin si algú havia patit algun tipus de violència sexual durant els anys que estaven a l'institut, perquè volien
prendre consciència de la magnitud del problema del seu alumnat per intentar respondre millor i per reparar el dany. I va ser, jo deia, ostres, Déu-n'hi-do tenir aquesta actitud de dir, pues, ja no, no parlarem del que érem ara amb això, de... no, parlem del que ha passat en els últims 10 anys o 15 anys o quants anys funciona aquest centre. I dir, tenim la possibilitat d'enviar un missatge i dir, volem saber i volem responsabilitat, tocar-lo la part que ens pertoca. Perquè, i a més, quan tenim d'aquesta perspectiva, és que a tothom ens pertoca, d'alguna manera. Tenim un paper, tenim un vincle. Òbviament, qui estem més a prop, més, però als centres, molt. Gràcies. Quan parlàvem justament amb les companyes de muntar aquestes jornades i estàvem tan angoniejades pel que havia passat a Badalona, vull dir, al final del curs passat i tot plegat, és clar, vull dir, teníem la por de que tot quedés convertit en un sistema punitivista. Enteneu? De dir que com ho castigarem, això? Vull dir, a qui hem de castigar? Vull dir, a qui hem d'expulsar de l'escola, que és una de les coses que tal, no? Vull dir, i això ens preocupava moltíssim. Vull dir, la idea aquesta de només tenir com a solució el del càstig. I aleshores, és clar, vull dir, quan ara justament la Patsiri està parlant d'altres possibilitats, no? D'altres maneres d'enfocar-ho. Perquè, vull dir, ja ho sabeu, vull dir, en els centres escolars i en els instituts, els càstigs ho portem malament. Des d'allò d'escribir 100 vegades no hablar en classe, enteneu? Vull dir, no hem millorat gaire, vull dir, n'han passat els anys i no penseu que en sapiguem gaire de castigar. Perquè potser no s'ha de castigar, enteneu? Vull dir, aquesta és l'altra qüestió. Vull dir, per això, doncs, vull dir que està molt enfocat amb la preocupació nostra, la preocupació de què és el que farem, què és el que s'haurà de fer en un centre quan tens al davant, vull dir, la criatura que ha estat violada i els violadors, no? Llavors, vale, que, com ho fem, això? Res, només volia lligar, no? Vull dir... Tal. No és que jo estigui a favor de la resposta penal en absolut, i per mi que les persones no existeixin, evident. El tema és quan s'inicien processos restauratius perquè l'objectiu és gestionar el problema per a aquest nois, doncs, òbviament, el focus no està en el dany, sinó en les conseqüències, els impactes que aquest dany està tenint per algunes persones. I aleshores no estem parlant d'una autèntica intervenció restaurativa, que a més ha de tenir el focus en el dany i per tant en les persones, el tempus, les necessitats de les persones que han patit el dany. Que igual, de nou, estic pensant, quin podria ser un altre objectiu? El prestigi del centre. Aleshores, hem de fer, hem d'engegar ràpidament, amb tota la publicitat possible i amb stickers i donant una roda de premsa, aquí estamos con el círculo restaurativo, ya tenemos todo restaurado en unas semanas. Ya... És a dir, quan hi ha altres objectius que poden ser explícits, però en la major part del cas seran no explícits, doncs no estarem parlant de justícia restaurativa. Hi ha una part d'aquest exemple que jo us trobo, parlo, són les persones que arribem allà. Perquè alguna ens ha dit, aquesta no és una organització que faci publicitat ni que gasti en anuncis de Google, és a dir, perquè algú que ha estat ens ha dit, apunteu-vos, apuntat, i bueno, clar, amb totes les limitacions de que és un espai, parla anglesa, un dels cercles en general en castellà o dos, algun en francès, perquè s'amplia en funció de que hi hagi més gent que ho estigui fent. No? Que és aquesta cosa de com la massa mare, no? Com que hi vas creixent en funció de fer cercles. Doncs aquesta és una llumeta vermella o groga, depenent de la situació, que jo diria respecte de moltes coses, perquè és molt fàcil a vegades parlar d'estem engegant un procés restauratiu per interès de qui, jo diria en primer lloc, qui està impulsant això. Per què? Perquè què és el que passa? I si pensem en persones...
Vull pensar en dos escenaris teòrics, però podem parlar de violències, com tu deies, a l'entorn familiar, que d'aquestes, a la major part dels casos, a l'escola i a l'institut ni se s'assabentaran, i a vegades la por de com això esclatarà amb la família, que esperem que se muera l'abuela abans de dir, no, i mil coses, és a dir, i que són, per altra banda, per noies, sobretot, o però també poden ser noies, però les noies que han patit abús infantil a la infància doncs tenen més risc també de després tornar a patir altres violències sexuals, per exemple, per companys de classe o per amics de la colla o del que sigui, doncs sí. Aleshores sí que... I també noies, en molts casos, estaran tant en la fase 1 de dir... No era para tanto, bueno, o sí, o què, no, no, el que voldria, bueno, hem de seguir la vida, o fins i tot fins quin punt et sentiràs obligada a anar al cercle perquè ja tres de les quatre estan yendo, jo no tinc ganes d'anar-hi, però bueno, hem d'anar-hi. Doncs això és molt problemàtic també, perquè, no, perquè és una qüestió totalment voluntària. I si hi ha, i era la mateixa cosa que parlaven abans, la pressió del grup, si la pressió del grup t'està dient doncs has d'anar al cercle restauratiu, doncs malament, de nou hem desplaçat el focus i hem permès que arribi una altra veu a forçar-te el que tu hauries de voler fer. Perquè a més, pot ser que hi hagi algunes, i aquest és un altre tema, a Hidden Water hi ha gent que els agressors han entrat a presó la setmana passada. Hi ha persones en les que els agressors mai no han estat denunciats i que van morir fa 5 anys. I tot això entra en un mateix espai. No hi ha un recorregut que s'espera, ni que la que ha denunciat o la que ha vingut pues està molt bé, i si no has volgut, pues bueno, és el teu camí. Cadascú està fent la seva opció. I quan... Hi ha un problema amb el voler donar una resposta immediata que sigui veritablement restaurativa, perquè quan estem i també quan estem parlant de grups, perquè un grup no és una unitat, són diferents experiències, pot ser que una, jo vull denunciar i que no sé què, i vull un judici, i una altra no vol res, una altra el que diga l'altra. És a dir, això no permetrà fer cap procés. I hi ha una certa cosa que també és important de quan estem parlant aquí de gent que ja té en general una distància temporal, bueno, no necessàriament, la gent que ha patit violència són majors de 18 anys, poden tenir 60 i iniciar un cercle, és a dir, anar per primera vegada a un cercle als 60 o als 70 anys. Però hi ha una qüestió que tu ho fas perquè tu ho vols i tu vols anar a aquest espai. I de fet, una de les coses que també parlaven i que a mi em sembla tant, és com és tan respectuós que fins i tot una persona ha anat dues vegades al cercle, a la tercera s'ha agobiat i no vol voler tornar, perfectament. Perfectament. És una porta oberta. Si vols fer-la servir, l'eina, fantàstic. Si no, perquè, bueno, vols fer una altra cosa o vols, no, què sé jo, sanació con otros tipus de... El que sigui, és una porta oberta, és una opció. Quan això, aquesta opció comença a ser qualsevol cosa que s'espera que, bueno, estem malament, estem distorsionant el sentit d'una pràctica veritablement restaurativa. L'experiència de Tamaia, no? d'acompanyar dones i de dones que estaven en els grups, i la idea aquesta que penso que és tan important, de que per la gran majoria de les dones, quan pensaven en justícia, no pensaven en que el seu agressor se n'anés a la presó, sinó que l'únic que pensaven era en elles recuperar-se i estar bé, i en què hi hagués aquest reconeixement del dany, que es pogués reconèixer el dany. Penso que aquest és un punt molt important que s'ha de tenir molt en compte a l'hora d'enfocar situacions
d'assetjament o d'abusos sexuals, la idea aquest del procés de la persona que ha viscut aquest dany. Penso que ho hem de tenir molt en compte, sí, quan intervenim, des de la perspectiva i des de l'àmbit que sigui. I després, en relació al comentari, no?, sobre les noies, sobre la roba, és veritat, a mi a vegades també em passa, penso, me cachis la mar, però com es posa això? No? Sí, jo també ho penso, però mira, jo recordo, jo situaria dues coses. Jo recordo que quan es va iniciar el procés aquest del Me Too, que es va fer tot aquest judici contra aquest productor de cine, sí? Recordo que quan es va fer una sessió en el Congrés dels Estats Units com per parlar d'aquest tema, van haver allà moltes explicacions, i recordo un senador, que no recordo el nom, que defensant a les dones va dir, i a mi em va quedar gravat, va dir, ara mateix, els hi va dir els que estaven allà, ara mateix podria passar una dona nua per davant nostre i ningú dels que estem aquí tenim cap dret a posar-li la mà a sobre. Quan el senyor Rubiales li va fer el petó a la Jennifer Hermoso, anava vestida de futbolista. Vull dir que, val, a les de la nostra generació, que en tenim a vegades en sobte i no ho acabem d'entendre, però és que potser el que ha de passar és que el nostre cos també s'ha de normalitzar. És que no pot ser que qui vulgui, no? Vull dir, jo a vegades, no sé, veig els homes que van tots mig despullats o aquells que portaven els pantalons per aquí baix, que els hi sortien tots els calçotets, i escolta, vull dir, és que potser hem de pensar que el que s'ha de normalitzar també és el cos de les dones dintre dels espais públics, el cos com sigui i l'expressió com sigui. Què passa amb els mugrons? Que ha resultat no es pot, ni les dones que han passat un càncer i que volen posar fotos per es considera que és un contingut sexual. Qui diu que és un contingut sexual? Sabeu? I des d'on es diu? Són els homes qui ho diuen, no? Vull dir, és el patriarcat. Per tant, bueno, sé que és que sí, crea molta contradicció, però jo penso que les noies tenen, bueno, tenen el dret també de des del respecte cap a elles mateixes, Afegiríem una cosa. I hem d'afegir una cosa, i és l'educació de la mirada masculina. I la mirada masculina és la mirada de la societat. I el que no pot ser és que les dones no puguem exercir amb llibertat la nostra expressió corporal perquè hi ha una mirada patriarcal i masculina que ens sanciona sempre. Per tant, aquí, el que he dit abans jo, o sigui, feminisme, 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 coeducació, coeducació, coeducació. Si no, no ens en sortirem. Puc afegir una coseta que és una que m'ha quedat donant voltes també. Pel tema dels cercles d'agressors. Els cercles d'agressors tenen sentit quan els agressors volen fer cercles, no quan toca fer cercles perquè tenim problemes. I aquest és l'altre problema. I per altra banda, els cercles d'agressors quan toca poden tenir un efecte molt contraproduent. Per què? Perquè es pot reforçar el discurs que tenen. És a dir, el mateix que va passar, no sé si ho sabeu, quan van entrar els de la manada a la presó de Pamplona, les talleristes que anaven a fer habitualment tallers de violències sexuals van deixar d'anar-hi perquè ja la situació s'havia descontrolat tant per la celebració que s'havia fet d'aquests violadors dins de la presó, l'aplaudiment que li feien, que hi ha un col·lapse. És a dir, de tot el que s'havia anat avançant, es va retrocedir bestialment, i bueno, fins al punt de bueno, hem de suspendre això perquè ja està... Fins que no... Aleshores... Els grups, i quan parlem de la implicació també comunitària, clar,
la comunitat pot ser xunga. I per això, per fer pràctiques restauratives, necessitem filtrar la comunitat. I necessitem, clar, necessitem una comunitat de la que dona suport. Que aleshores necessitarem fer una selecció de qui és comunitat aquí, perquè en realitat per rebre els missatges de que el problema era que tu anaves amb aquesta faldilla, que el problema era que anaves borratxa, el problema era que t'havies anat al pis d'aquesta gent que no coneixies, o bueno, és que per això no tindrà cap efecte restauratiu i més aviat al contrari. Per això les coses no són així tan, venga, aquí hacemos, sinó és com ho fem. I no assumir que perquè som un grup de persones doncs ja estem totes preparades per fer això, cerques restauratives, perquè som totes tan... Doncs, igual no. I depenent de qui posem en un cercle, doncs pot ser... No dic que no es pugui fer, però hi ha casos en els que portes anys fent cercles amb agressors fins que comença a moure's alguna cosa. Després d'anys. Malauradament, amb la lògica de que necessitem respostes immediates, doncs això no funcionarà. Era el parèntesi, perdó. Normalment no s'ha construït perquè la sexualitat femenina en la nostra societat no sembla que tingui identitat pròpia. I ara hi ha fins i tot alguna pel·lícula nova de les que sortiran, de les que han donat premis a Sant Sebastià o a Valladolid, que treballa precisament el desig femení. ¿Has visto Corno? ¿Has visto Corno? O Corno. Treballa molt bé el desig femení. O sigui que val la pena entrar en coses així molt, molt senzilles i molt planeres i molt de construcció. Sí, jo sobre el tema consentiment tampoc puc afegir gaire. En tot cas, si penso de recursos que més o menys he vist en altres coses, igual t'ho puc enviar. Però sí que hi ha un element diferencial i és que, encara que això pot passar tota la vida, evidentment, quan ets més jove, estàs explorant. I des de dir això sí, el què? El que no, quan no saps el què? És a dir, no sé si m'agrada aquest o aquest, és que no he tastat cap, és a dir, no sé qual el que m'agradarà. I això és molt complicat, perquè per saber si alguna cosa t'agrada, doncs hauràs de veure. I aquí és on comença l'exploració i la frontera entre exploració, consentiment, el dir fins aquí arribo, això sembla que no, però l'exploració és part també. I simplement per aclarir, aquest és una organització que està als Estats Units, a Nova York, que funciona, encara que ja fan alguns cercles presencials a Nova York, en general funciona amb cercles online, que són gratuïts, que estan oberts a tothom que vulgui apuntar-se. Normalment hi ha centenars de persones que es queden fora dels cercles que s'ofereixen perquè funciona en una base voluntària, perquè aquest és l'altre element, no es fan de persones expertes cap a les altres, sinó que són suport entre, com explicava, no? Entre iguals, entre persones que estan compartint una mateixa situació. Per tant, els grups de mares, pares, són mares també, pares. És veritat que veiem, i funciona d'aquesta manera, és a dir, funciona, t'apuntes directament i després veus els horaris i participes quan has tingut una experiència com aquestes. És a dir, si jo sóc simplement una persona interessada perquè sóc acadèmica i vull escriure un article sobre això, doncs no tindràs un espai en els cercles perquè no es tracta d'això. És a dir, hi ha gent que la mateixa entitat que han fet i que han fet alguns estudis i que estan fet de fet, però no està obert, perquè això trencaria la lògica de confidencialitat i de seguretat del cercle. És a dir, no posarem a persones que vinguin a veure què és, a participar per mirar o per escoltar la resta. I simplement dit, sobre el tema dels homes, a mi, per exemple, per això em resulta tan important els cercles que s'estan fent a alguns països com a Mèxic i als Estats Units amb homes condemnats, és a dir, que no, i en Hidden Water també, quan hi ha persones, és a dir, res dels cercles es pot utilitzar per tenir cap benefici penitenciari ni per presentar al jutge de que has fet 5 círculos o 10 o el que vulgui, és a dir, no hi ha una connexió entre beneficis relacionats amb la justícia penal i el fet de fer cercles. Però la gent que els fa, perquè ho volen, perquè doncs, són gent que també ho està fent després de sortir de presó. I perquè volen continuar fent-ho.
i hi ha molts homes que ho fan. Bueno, molts. Bueno, només un minut per dir que a vegades va molt bé treballar separadament en els instituts, fer un grupet amb les noies i un grupet amb els nois, perquè llavors les noies que estan en aquest moment de descobrir, de saber què és el que vull, què és el que m'agrada, què és el que no, se senten molt més lliures de poder parlar quan estan entre elles que no quan estan amb els nois al costat, i als nois també els hi passa. Per tant, això, i només dir que gràcies als feminismes podem parlar de violències sexuals, perquè van ser els feminismes, hem sigut les dones feministes, les primeres que hem començat a parlar de violència sexual, les primeres que hem dit que aquesta violència s'ha de reparar i les primeres que hem situat el patriarcat i el masclisme com a l'origen d'aquestes violències. I sense els feminismes no avançarem, i sense la coeducació i l'educació afectivo-sexual tampoc.